Primera qüestió ja ha de ser de rabiosa actualitat, que és la confirmació de nit del veto de la CUP als pressupostos, i ho plantejaré així, i la primera pregunta serà pel Gabriel Rufián, i pot respondre el senyor Domènech. Game over pel procés sobiranista? Bé, bon dia a tots i totes, gràcies per estar aquí. A mi cada vegada que proclamen la mort del procés em recorda aquella anècdota de Mark Twain. Mark Twain un dia estava llegint el diari a casa seva, estava esmorzant i va trobar la notícia de la seva mort i va dir textualment: me parecen un tanto sorpresivas y exageradas las noticias de mi muerte. Ho dic perquè al final hem estat tantes vegades davant d'una situació aparentment límit, hem estat tantes vegades davant d'una situació que semblava impossible, hem negociat tants impossibles que avui, que sembla molt difícil de dir-ho, nosaltres des d'Esquerra Republicana ho diem, que ho farem, com sempre ho hem fet. La transversalitat que ens fa guanyar, jo torno a recordar que en aquest procés està present des del centre, dreta, liberal, conservador, català, com es vulgui dir, fins a l'esquerra més rupturista, això reflecteix una victòria, però també reflecteix moltíssimes dificultats. I a mi, a nivell personal, em sembla un greu error de la CUP. D'ahir em sembla un error. I el que fem una vegada més és interpel·lar a la generositat, al pragmatisme, a la transversalitat de tothom. Interpel·lem a la bona gent de la CUP perquè, home, sí que ens sobta que la CUP recolzi els pressupostos Colau Collboni de Barcelona i que no doni peu, perquè nosaltres no demanem l'aprovació, no doni peu ni tan sols ara per ara a discutir o debatre els pressupostos al Parlament, que és l'únic que demanem. Però torno a repetir, sempre ens han dit que no ho faríem i ho tornarem a fer. Una repregunta. Vostè creu que la CUP és l'antònim de la independència, com va afirmar ahir el senyor Homs? No, nosaltres respectem molt al senyor Homs i a qualsevol que estigui en aquest procés. Hi ha matisos, hi ha diferents sensibilitats, jo ho he dit moltes vegades, no només jo, també el propi Joan Tardà, de fet pràcticament tot el grup parlamentari de Madrid ens trobem molt còmodes amb la CUP, però també ens trobem molt còmodes amb els companys de Convergència, i a mi em sembla que la CUP en aquest cas ha estat, és i estic convençut que serà imprescindible pel procés. És un greu error el que va passar ahir a la nit, estem preocupats, fins i tot entenem perfectament el cabreig de moltíssima gent, però ara bé, és un episodi més dins d'un procés absolutament excepcional. Game over o reset del procés sobiranista, senyor Domènech? És que jo crec que ens trobem amb un doble, més enllà del debat dels pressupostos, que jo crec que ha quedat, el debat dels pressupostos malauradament ha quedat sacrificat per un debat del procés, i dic malauradament perquè certament jo crec que Catalunya mereix uns pressupostos, que l'eina fonamental de tota acció de govern són els pressupostos, i que aquí hi havia un debat que no s'ha afrontat de cara, que era el debat sobre la possibilitat de l'augment de l'IRPF a les rendes més altes, o un debat que Junts pel Sí també va eliminar en el Parlament de Catalunya, que era la possibilitat i en aquest cas no va deixar ni debatre tampoc, i va votar amb el PP conjuntament, que era el debat sobre la possibilitat de tornar a donar força a l'impost de successions com una funció recaudatòria. Aquests debats, que són els debats més pròpiament de política fiscal i més pròpiament de debat de pressupostos, i que jo crec que certament també condiciona el fracàs d'aquests pressupostos, el no voler afrontar aquests debats i convertir-ho tot en una tragèdia del procés, que malauradament cada cop sembla més una tragèdia processista, marca clarament, en tot cas, el debat ja no dels pressupostos, sinó el debat del procés, i per això fas aquesta pregunta a tu de game over. Clar, aquí el tema bàsicament és, hi ha dos grans limitacions. La primera és que el pacte de govern que va permetre que el quart de la llista per Junts pel Sí de Barcelona no pogués ser president i que ho fos el tercer de la llista de Junts pel Sí de Girona, aquest acord sembla que no el va llegir tothom igual, i no hi ha un acord sobre l'acord que es va prendre, és a dir, hi ha una lectura diferenciada. I alhora el
el fet que aquelles eleccions es posessin en una lògica, en un full de ruta del procés, significa que no hi ha alternativa de socis de govern. És a dir, que la mateixa lògica, la mateixa existència de Junts pel Sí i el mateix pacte de govern existeix perquè hi ha un full de ruta que en 12 mesos, sembla ser, ara no sé si són 13 o 12 ja, Catalunya serà un estat independent. Jo segueixo considerant que el millor per Catalunya és primer que pogués tindre pressupostos, efectivament, i que el millor per Catalunya és no forçar els debats en fulls de ruta, no forçar els resultats amb majories de govern que després es demostren en profundes contradiccions, sinó assumir que la decisió sobre el futur de Catalunya s'ha de fer via un referèndum. En tot cas, el que sí sobta, que nosaltres estem aquí perquè a l'estat espanyol han estat absolutament incapaços d'arribar a un acord i que siguem nosaltres que som incapaços d'arribar a acords. Nosaltres tenim un pacte de govern que jo torno a repetir, és molt complicat, de gent molt diferent. Jo crec que la notícia seria que gent tan i tan diferent es posessin d'acord a la primera o a la segona o a la tercera. Nosaltres ho vivim, o molts de nosaltres, des de la més absoluta naturalitat. I ara bé, sí que, i no ho dic per tu, Xavi, però sí que el que no farem és acceptar lliçons de qui no ha estat capaç i que ens deia de tot a nosaltres d'arribar a un acord de governabilitat a l'estat espanyol. Senyor Rufián, un govern que no pot aprovar uns pressupostos, com pot convèncer la ciutadania i els seus votants que farà la independència en un any? Bueno, nosaltres ho hem dit moltíssimes vegades i tornem a repetir. Tenim una majoria total i absoluta al Parlament de Catalunya, 72 diputats dels 135. La pregunta seria... Però ja no? Acabo. La pregunta seria què passaria si fos al revés. Segurament no estaríem parlant amb tant dramatisme del que està passant i jo crec que no, torno a repetir. Són moments excepcionals, el que hem de fer és continuar negociant, i jo recordo perfectament, per exemple, a l'Oriol Junqueras al faristol de la sala de premsa d'Esquerra Republicana 48 hores abans de que s'acabés el plaç de negociació al desembre, dient que ho aconseguiríem, que ho faríem, que ningú es mogués d'aquella taula, que teníem un compromís i que era una falta de respecte parlar d'eleccions, quan tothom parlava d'eleccions, i això semblava una locura. Doncs ho tornem a dir. Tenim temps, hem de tornar a negociar, quan pensin que no ho farem persistirem, quan pensin que ens rendirem persistirem i quan pensin que tornarem a casa persistirem. Jo crec que avui és complicat de dir-ho, però és que s'ha de dir en dies com aquests. Senyor Domènech, tot i que en Comú Podem i Catalunya sí que es pot no són ben bé el mateix, farem la taxonomia de cada partit, perquè seria llarg. Si li puc preguntar quin paper pot jugar l'esquerra alternativa en la governabilitat de Catalunya amb l'escenari que deixa el veto pressupostari de la CUP i el no al pressupost. Estem parlant del 17, no del 16, els pressupostos l'any que ve, clar. Sí. Home, jo entenc que, i repeteixo, jo soc el portaveu d'en Comú Podem i no em pertoca massa entrar en els debats d'aquests, com estàs plantejant tu, però és evident que hi ha un debat sobre els pressupostos que no s'ha assumit. És a dir, aquí tenim una política que és cert, hi ha la idea aquesta del full de ruta, de la unitat patriòtica, de la idea de anem cap a la construcció d'un estat independent, però en aquest full de ruta es fan polítiques que tenen clar marcat accent ideològic, és a dir, es pot decidir o no subvencionar escoles que separen per sexe, es pot decidir o no debatre sobre l'impost de successions o sobre l'impost de patrimonis, es pot decidir o no acceptar un ILP sobre l'escola pública, que en aquests casos Junts pel Sí, en la major part d'aquests casos, va votar al costat del Partit Popular, i creiem que aquests debats han de poder ser tan presents com tots els altres debats. És a dir, el que no pot ser és que pel debat de la construcció nacional de Catalunya s'acabi justificant i legitimant que no es pot parlar de per què han de ser subvencionades les escoles que separen per sexe, que no es pot parlar sobre l'ILP d'educació, que no es pot parlar sobre els impostos de successions, que no es pot parlar sobre tantes coses que sembla que no es poden parlar perquè hi ha un objectiu major que alhora no es consuma. És a dir, el gran problema que pot viure Catalunya, per mi, és que el procés esdevingui finalment processisme. És a dir, pura reiteració constant de l'èpica i la tragèdia. I Catalunya, i quan dic Catalunya dic que els catalans i les catalanes mereixen poder sortir d'aquest procés polític d'aquests anys, mereixen poder sortir d'aquest clam de sobirania, mereixen poder sortir d'aquest clam de control sobre les decisions de les seves vides, mereixen poder sortir d'això no amb una enorme frustració,
no amb una batalla constant i una escenificació constant, sinó amb solucions. I dic això pel següent: jo ja dic que no sóc el portaveu de Catalunya Sí que es pot, sóc el portaveu d'en Comú Podem, i el 26J, el que està en joc per Catalunya és fer fora el Partit Popular i construir un govern que encari de cara als grans problemes de Catalunya, un govern per nosaltres del canvi real. Per tant, encara que sembli que tot el debat actualment, que els debats centrals actualment s'estan donant sobre els pressupostos o sobre si la CUP fa A o B, el debat que estem vivint en aquests moments, i a més és perquè són les eleccions que estem vivint en aquests moments, que si no escaparia de lògica, és com produïm una majoria a Catalunya i una majoria a l'Estat que permeti efectivament fer un govern que permeti desbloquejar moltes coses. Aquest és un país profundament ferit, amb una desigualtat social creixent. És un país no només profundament ferit, amb una desigualtat social creixent, que mereix poder parlar de polítiques fiscals progressives, que és el que no s'ha afrontat amb aquests pressupostos, sinó que és un país que té bloquejos evidents en la mesura que no pot afrontar de cara ni a dialogar de cara sobre la seva pròpia construcció com a país. I això... No, perquè si no ja ens coneixem i el Xavier té... Perdoneu. Gabriel. Intentaré ser breu. No, jo soc breu. Et recordo, Xavi, que los de la Unidad de la Patria sou vosaltres. Ahir s'ha quedat gusto. No, ho dic per l'autobús que vau presentar ahir mateix. Pues abaixo. Es refereix a quan Podemos es defineix com a patriotes, estem parlant de... Sí, a mi em sembla molt bé, però que l'eslògan és vostre, no nostre. Nosaltres el que diem en referència a l'ILP d'educació, que em sobta, perquè al final és el mateix discurs de Ciutadans, per exemple. Nosaltres el que diem és que la ILP, la llei d'educació que volem, és la llei de la futura República Catalana. Ni més ni menys. I com vostès saben, la LOMCE el que no permeteix és fer ara una derogació, perquè el que faria és pagar un preu altíssim i seria perdre aquesta derogació als tribunals. Torno a repetir, nosaltres l'única ILP que volem és de la futura República Catalana i nosaltres respectem molt a la bona gent d'en Comú Podem i de Podemos, però al final la pregunta, el que ens diuen és que a partir del 27J el PSOE tornarà a ser un partit d'esquerres i federalista, si algun cop ho ha estat. O el PP serà un partit democràtic. O la gent de Ciutadans serà un partit de centre i europeu realment. O el Tribunal Constitucional deixarà de ser la tercera cambra legislativa de l'estat espanyol. Deixarà de ser el braç armat d'un estat absolutament indecent. Aquesta és la promesa. Nosaltres diem que tot això ho compraríem, però que és ciència-ficció política. El PSOE continuarà sent el PSOE de Pedro Sánchez, de Susana Díaz, d'Ibarra, de Fernández Vara, d'Alfonso Guerra, de l'Apoyaré i del Cepillaré. El PP continuarà fent comissari de la policia a Paco Maruenda. I Ciutadans seguirà sent nacionalisme espanyol excloent del més dur, la dreta reaccionària més dura dels últims temps. I el Tribunal Constitucional seguirà sent la tercera cambra legislativa de l'estat espanyol. Nosaltres el que diem és que aquí sí que podem. Que a Catalunya sí que podem, que tenim les majories per fer-ho i us convidem una vegada més. Puc dir una cosa? Primer, si a Catalunya sí que podem, no sabia que ets el portaveu de Catalunya sí que es pot, però m'alegra saber-ho. És fàcil, estarà facilón, Xavi? És a dir, jo crec que la negació o la construcció de les aspiracions de canvi d'un país no es poden fer per la negació, i en aquest cas hi ha la negació compulsiva i fins i tot tancada a la realitat del que està passant d'un altre país. És a dir, el que tu no pots dir constantment és que Catalunya és l'únic espai de canvi possible i ha de ser l'únic espai de canvi possible perquè no hi ha cap altre espai de canvi. Primer perquè això et fa molt dèbil i t'acaba portant a que no tinguis les majories necessàries del canvi a la pròpia Catalunya. Després perquè estàs negant la realitat. El Partit Popular tornarà a guanyar les eleccions a l'estat espanyol encara una mica més. I jo soc el dèbil. Gabriel, com que tenim eleccions... Un partit residual a Catalunya. Com que tenim eleccions, com que hem tingut diverses eleccions, jo tinc memòria. Jo recordo quan vosaltres insistiu en dir només hi ha un partit a l'estat que defensa el referèndum de Catalunya.
i dèieu, és Izquierda Unida, però Izquierda Unida és un partit minoritari, jo sempre recordo, t'ho dic directament, que no podrà treure majories, negàveu la nostra pròpia existència, l'existència d'en Comú Podem en aquest sentit, i dels nostres aliats de Podemos a l'Estat, fèieu veure que no existia, amb un atac de ceguera. Estem vivint una història en la qual 5-6 milions de vots han arribat al Congrés de Diputats pel canvi, una història per la qual la no assumpció d'aquests canvis ens ha portat a unes noves eleccions, una història en la qual tenim l'oportunitat del que representen Comú Podem, en Marea, el que representa les nostres aliances al País Valencià, el que representa les nostres aliances a les Illes, el que representa les aliances a les terres de parla catalana que poden derrotar el PP, cosa que vosaltres ja no feu, el que representa tot això pot guanyar les eleccions a l'estat espanyol. Ho torno a repetir, pot guanyar les eleccions a l'estat espanyol. I mentre nosaltres estem protagonitzant aquesta història, tu m'estàs parlant de que només hi ha un espai de canvi possible, però si nosaltres no negarem mai que Catalunya és un espai de canvi, per què negueu vosaltres que els nostres germans, els teus germans, els nostres germans de la resta de l'Estat estan condemnats a una Espanya eterna i immortal? Per què heu de construir les esperances de Catalunya a partir de la negació de les esperances dels altres? Ens fem més forts quan lluitem junts, no quan ens neguem uns als altres. És que aquesta no és ni la política de l'Esquerra Republicana de Companys, no és la política que ha seguit mai la tradició de l'esquerra catalanista d'aquest país. És que jo, la veritat, és a dir, em parles de que sí que es pot, sí que es pot. Heu fet uns pressupostos que compleixen els primers pressupostos de la història de la Generalitat de Catalunya, ens ha començat la crisi, que compleixen la llei Montoro a rajatabla, sense permís, no? Clar, és que jo crec que hauríem de ser més clars sobre les possibilitats que tenim tots i totes com a poble. I en aquests moments, i ho saps perfectament, hi ha una grandíssima oportunitat per produir un canvi històric. Llavors, negar això arriba a un punt, primer et pot funcionar. A les primeres eleccions no us va funcionar gaire, però seguir reiterant això és negar-vos també vosaltres mateixos, perquè hi ha els companys del País Valencià i a les Illes. Breument, però Xavi, et dones compte que m'estàs demanant a mi que no negui els somnis dels germans gallecs, per exemple, que per cert, l'únic dubte a Galícia és si guanyarà el PP per majoria absoluta o no. I a la vegada... Per favor, estem a punt de guanyar el Partit Popular, hem guanyat el Partit Popular al Ferrol, a Santiago, a Compostela, estem a punt de guanyar el Partit Popular a les eleccions autonòmiques de Galícia i tu em dius que l'únic dubte que hi ha a Galícia és si el PP té una majoria absoluta o no. És que un no pot viure negant la realitat tota la vida. Si jo sóc qui està negant la realitat, tu estàs negant un elefant blau que està passant per aquí, Sí, perquè no hi és. Tot el públic es pot girar. Per favor, podeu veure aquest elefant blau? Tinc dret a negar l'elefant blau? Sí, perquè no hi ha cap elefant blau, que no hi és. L'elefant del Partit Republicà no està aquí. L'elefant blau té una T i una C de Tribunal Constitucional. El que tu estàs dient és que per què nosaltres neguem els somnis dels germans gallecs i a la vegada estàs negant el somni dels germans catalans, que són nosaltres mateixos. Repeteixo, com fareu canviar l'estat espanyol? A qui demanareu permís per fer el que voleu fer? Per què ens hem de rendir o hem de votar formes de rendició que el que proposen són pactes amb el PSOE de Pedro Sánchez i de Susana Díaz? Quines són les majories que teniu per canviar aquella tercera càmera legislativa que és el Tribunal Constitucional? Com ho fareu, Xavi? Com canviareu el Tribunal Constitucional? Si jo sóc qui aquí està negant la realitat, jo crec que és complicat d'entendre. I després, tu dius que no et sona el meu discurs, el discurs històric d'Esquerra Republicana. A mi, malauradament, em sona molt el teu discurs, aquell PSOE de fa tant de temps, aquell dia de la marmota, que malauradament tant de temps hem escoltat. No sé quin... No, jo crec conèixer una miqueta la història d'Esquerra Republicana i bueno, és igual, no entrarem en un debat històric del que representava l'Esquerra Republicana de Companys o de Pissunyer, o que representava aquella Esquerra Republicana que volia construir una república federal ibèrica que lluitava conjuntament i produïa canvis conjuntament precisament a partir de les aliances que establia l'Estat. Però amb els temes del permís, és que jo insisteixo, un no pot situar-se en una retòrica. És a dir, nosaltres no demanarem permís a la llei Montoro, la derogarem. Nosaltres no demanarem permís al FLA, construirem un nou escenari perquè no hi hagi intervenció.
sobre les finances autonòmiques. Vosaltres esteu complint a rajatabla la llei Montoro disciplinadament. El vostre vicepresident es reuneix amb el senyor Luis de Guindos, es reuneix amb el senyor Montoro. És la seva responsabilitat, però que després digui que tot es fa sense demanar permís, que esteu en un escenari de desobediència quotidiana, em sembla que és a dir, un ha de poder mantenir una certa coherència entre el que diu i el que fa en aquest sentit. I jo segueixo dient el mateix, és a dir, vosaltres a les eleccions del 20 de desembre dèieu que era impossible el canvi perquè només hi havia un partit a Espanya, que vosaltres respectàveu, negàveu la nostra existència i que aquest partit es deia Izquierda Unida, en el nostre cas Izquierda Unida a més estava dintre, per tant era difícil negar-ho, i que era l'únic que podria canvi, però que Izquierda Unida era un partit extremadament petit i que no hi hauria canvi. Ara mateix tenim ja possibilitats més que consolidades de ser la segona força política a l'Estat, les confluències més el que representen les nostres aliances, i podem guanyar les eleccions. Si tu creus, i jo crec que en aquesta sala tothom hi estarà d'acord, si tu no creus que això és un canvi històric, és a dir, que persones que no ens volíem dedicar a la política, en el meu cas, persones que venim bàsicament de les lluites per la sanitat pública, que venim per les lluites dels drets laborals, que venim de les places i els carrers, persones que fa 6-7 mesos no pensàvem ni ser diputats i diputades, que aquestes persones ara mateix estiguin en disposició de guanyar les eleccions generals de l'Estat, si això no és un gran terratrèmol, i hem de seguir dient que no es pot, perquè a més aquí també hi ha un problema, és a dir, el que no pot ser és que el discurs d'una part del sobiranisme, i dic només d'una part, hagi passat a ser el discurs del sí al discurs del no. No es pot fer referèndum, no podeu canviar, no hi ha possibilitats. Us heu convertit en un espai polític que es pretén fer fort a partir de la frustració. I això és el fracàs directe del procés. Que algú que proposa un pacte amb el PSOE parli de frustració és curiós. El que nosaltres diem i són dades, l'històric d'Esquerra Republicana, i nosaltres ho hem viscut a Pau, Xavi, no t'interrompo. L'històric d'Esquerra Republicana és estar al costat vostre, al costat de qualsevol formació política que estigui per dignificar la vida de la gent, visqui on visqui. I tu ho has vist en aquell Congrés dels Diputats durant aquests mesos. Hem votat conjuntament i ens hem aplaudit conjuntament. Som tan republicans i tan d'esquerres com vosaltres, Xavi. Hem votat conjuntament per derogar la llei Mordaza, hem votat conjuntament per aprovar lleis en contra de la pobresa habitacional, infantil, energètica, hem votat a favor d'un salari mínim digne, hem fet conjuntament un munt de coses. I al final, Xavi, és que el debat no va d'Esquerra Republicana o d'en Comú Podem o de Podemos, és de ser audaç o no ser-ho. I tu parles de terratrèmol, tu parles d'oportunitat, jo a tenir 72 diputats de 135 per iniciar un procés absolutament revolucionari de canvi, de regeneració, com el procés encetat a Catalunya, jo el qualifico de terratrèmol i ho qualifico de canvi. I us torno a interpel·lar, us torno a preguntar, quan estareu amb nosaltres? Nosaltres estem amb vosaltres en aquell congreso. Hem votat conjuntament i ho seguirem fent. La pregunta és, quan més ha d'esperar el poble català perquè vosaltres estigueu? Dues coses. Sí? Sí, responem, posem un parell de preguntes. Estic absolutament d'acord que això no va d'Esquerra Republicana o en Comú Podem. Estic absolutament d'acord. Estaria bé que quan vosaltres vau presentar la campanya, que vau dir que nosaltres érem el vostre principal adversari, aquesta reflexió de que... Adversari electoral, perquè va guanyar. Jo estic absolutament d'acord. Ho dius des de l'afecte. Estic d'acord que no va d'Esquerra Republicana... Pablo Iglesias diu que su adversari és el senyor Rajoy. És el mateix tipus d'adversari. No, nosaltres, jo torno a dir, ho van dir des del respecte i des de l'afecte. L'adversari electoral d'Esquerra Republicana en aquestes eleccions és en Comú Podem, però ho diem des del respecte
repetir des de l'afecte. Per què? Perquè ho vau guanyar. Per què? Perquè us esperem. Per què? Perquè us volem interpel·lar i demostrar-vos que l'únic canvi aquí és a Catalunya. Jo crec que Però el principal adversari, Rajoy sí, Rajoy jo hauria no contestat és... dues coses. El principal adversari no és aquell el que interpel·les, el que esperes, això no és el principal adversari. Això se li diu persona de proximitat, no se li diu principal adversari, però és que a més, per un altre tema, i per això dic, deixa'm acabar, per això dic que això no va d'Esquerra Republicana o en Comú Podem, va de la possibilitat d'un canvi. Per aquest canvi necessitem plegar com més voluntats i més esforços per a aquestes eleccions. Jo ja no parlo per altres, però aquestes eleccions és com molt evident que hi ha una grandíssima possibilitat i que aquesta grandíssima possibilitat passa, és veritat que el 20 de desembre vam guanyar les eleccions a Catalunya contra tot pronòstic, és cert, però que en aquestes eleccions passa per aplegar totes les forces possibles, com més forces possibles, perquè efectivament és possible, sí que es pot. Efectivament sí que es pot. I després, sobre el pacte, que m'està reiterant constantment, el pacte amb el Partit Socialista de Catalunya. Nosaltres hem apostat, en aquestes eleccions, i ho hem dit a més, nosaltres vam apostar per un pacte a la Valenciana, al Congrés de Diputats, que no va poder ser, bàsicament perquè hi havia el senyor Rivera, que a València el senyor Rivera no hi era, perquè la candidata del Partit Socialista no para de dir com un meme, és a dir, allà on hi ha Pablo Iglesias no hi ha pacte, i allà on Pablo Iglesias no hi és, no hi ha problema del pacte, és un dels motius de campanya. Jo crec que això fa veure que és que no hi havia el senyor Rivera, és a dir, perquè el senyor Rivera no està en cap d'aquests pactes que efectivament sí que s'ha fet amb el Partit Socialista. Nosaltres, com que el pacte de la Valenciana no va poder ser, apostem ara pel pacte de la Barcelonina. I sincerament, primer perquè la pròpia ciutadania ha entès perfectament aquest pacte, encara que vosaltres insistiu allà, és un pacte en el qual està claríssim que el Partit Socialista opta per governs de canvi, opta per governs de l'esquerra, quan efectivament l'esquerra, en aquest cas les noves esquerres o les noves forces emergents estan davant. I dit això, és a dir, jo crec, sincerament, perquè entenc el sacrifici que esteu fent vosaltres dia a dia, perquè no és el vostre germà ideològic, el cas de Convergència, però que constantment reiteris el pacte del PSC com si fos una mala notícia perquè pertany al passat, quan esteu en un govern on heu fet president el tercer de la llista per Girona, un govern on heu fet president el president d'un partit que té la seva embargada, que el cas 3%, el cas Palau, el cas d'allò, és que em sembla que no esteu en condicions de donar lliçons sobre això. És més, per una diferència central, nosaltres el que hem aconseguit són suports al govern del canvi, al govern de l'Ada Colau. Vosaltres el que heu fet és fer president de la Generalitat el tercer de la llista per Girona, que és de Convergència. Com recorden els vostres companys de Convergència al Congrés de Diputats? Jo recordo les intervencions total constant. El president de Catalunya, que és convergente, i allà ho diuen sense problemes, aquí diuen Junts pel Sí, per tant jo intentaria moderar certes crítiques que poden portar majors contradiccions a vosaltres que a nosaltres. Gabriel, i després voldria posar un parell de coses sobre la taula. Xavi, és que t'ha faltat preguntar-me què posa en el meu DNI. Lo de 3% sedes embargades em sona tan a no sé qui. Això no posa el teu DNI, no? No, però és la següent pregunta que pone en tu DNI, ¿dónde jugarà el Barça? El que nosaltres diem és, i ho hem dit un munt de vegades, i ho hem dit un munt de vegades. Però què té que veure el DNI amb el 3%? Si el 3%, Pujol, jo et proposo un tracte, Xavi. Però què té que veure? Un tracte. Tu no em demanes explicacions a mi per no sé què, la família Pujol, el 3%, i jo a tu no te les demano per Xavi Sigriñán. Ho fem així, ¿vale? Vinga. Nosaltres el que vam decidir... Acabo. Perdó. Nosaltres el que vam decidir, el que vam entendre, molts de nosaltres que venim de les antípodes, com bé ha comentat el Xavi, del que representa ideològicament Convergència, és que no anava de guanyar-nos entre nosaltres. No anava de guanyar un partit ni anava de guanyar un polític, anava de guanyar un país. I això es fa des de la més absoluta transversalitat o no es fa. La transversalitat és constituent i és guanyadora. Nosaltres el que vam fer és intentar fer un front per guanyar un país. I jo entenc perfectament que des de segons quins sectors no s'entengui. Ara bé, la pregunta, Xavi, és per què arribar a acords amb el que representa ideològicament Convergència per la consecució d'una república independent és dolent, no val, i arribar a pactes amb el PSOE per mantenir o la consecució d'una monarquia, perquè això no ho posa en dubte ningú, és bo.
Acabo. Però, Gabriel, és que és al revés, és que ets tu. Acabo. Jo vinc de Súmate i vinc de l'ANC. I jo he estat a paradetes un dissabte al matí, un diumenge al matí, com moltíssima gent d'aquest país que vota de manera molt diferent a mi i que pensa de manera molt diferent a mi. Però jo la respecto enormement. El que mai faré és criticar el que representa ideològicament, socialment, electoralment, fins i tot a Convergència, perquè agradi més o agradi menys, no es fa. I de fet, és el que vosaltres esteu intentant amb el PSOE, que jo ho entenc i ho respecto. Ara bé, em sembla una enorme contradicció que durant molt de temps nosaltres haguéssim donat explicacions per arribar a aquests pactes per la consecució d'un país nou i vosaltres amb el PSOE no passa res. A mi això sembla que és molt diferent a ser un canvi o fins i tot una revolució. Aquest debat l'has plantejat tu i ara te'n surts tu mateix. És a dir, has sigut tu que has plantejat aquest tema de vostès tenen unes contradiccions, jo t'he plantejat com vostès poden parlar d'això. Jo no he dit contradicció en cap moment, però bé. Bueno, en fi, voldria posar un altre tema sobre la taula per conèixer la seva opinió més a fons. Què en pensen de la proposta del senyor Homs de fer una comissió al Congrés que en un termini de 3 mesos abordi el tema de l'encaix de Catalunya a Espanya, inclòs el referèndum, entenent que les majories són les que són? Total respecte, és una proposta del senyor Homs, obviant aquella dita que diu que si vols que alguna cosa no es solucioni fes una comissió parlamentària. Em sembla una proposta més, nosaltres estarem, si hem d'estar, parlarem, però clar, el que hem d'entendre és que les majories són les que són i que segurament no trobarem cap mena de solució. L'única solució possible és culminar aquest procés a Catalunya. Senyor Domènech? És que jo, la veritat, em vaig quedar una miqueta perplex amb la proposta del senyor Homs per diversos motius. El primer és perquè el 20 de desembre el senyor Homs anava a defensar a l'Estat una negociació per aconseguir l'Estat independent. En el cas dels companys i companyes d'Esquerra Republicana anaven a defensar el resultat del 27S, és a dir, el tal. En principi ningú no anava a defensar el referèndum ni el dret a decidir allà en aquestes eleccions, no qüestió que en altres moments sí, i em va deixar una miqueta perplex ara de cop. Sí que és cert que hi ha hagut una convergència en aquest sentit durant els debats d'investidura, que tots finalment han acabat acceptant que el referèndum no era una pantalla passada i que per tant s'havia de seguir demanant. Però més enllà d'aquesta perplexitat, que mira, cadascú té dret a evolucionar i aquí no hi entrarem, anar endavant i enrere, el que em semblaria preocupant és una certa percepció de que mobilitzacions des del 2012, un clam de sobirania, que tots aquests elements acabessin a dintre d'una comissió al Congrés de Diputats, que més semblaria sorprenent perquè seria la sobirania espanyola en aquest cas la que acabaria decidint què ha passat aquests 2 anys. O sigui, més enllà de les comissions, jo segueixo dient el mateix. És a dir, la ciutadania de Catalunya mereix la possibilitat, la construcció de la possibilitat d'una sortida del que ha estat el procés polític o aquests anys, que no sigui una pura discussió constant i reiterada, que no sigui una retòrica cada cop més buida de contingut i que sigui efectivament poder decidir el seu futur. I jo crec que això passa per una discussió que miri, si s'ha de fer jo prefereixo una taula que una comissió, perquè la comissió fa una miqueta de por, perquè si fas amb una comissió, perquè a més li van preguntar si acceptaria les conclusions de la comissió i em sembla recordar que va dir que sí. Em va deixar molt parat perquè no tenia res a veure amb la lògica del full de ruta ni la lògica del procés d'independència, no tenia res a veure amb el que s'havia sentit públicament fins llavors. Jo crec que aquí es pot conformar una majoria i cada cop està creixent més aquesta majoria de l'Estat que accepta el dret a decidir com a desbloqueig, que hem de treballar per això, que el nou govern tindrem, bàsicament en aquest nou govern tindrem 3 grans reptes, immensos reptes, que és el repte de com sortim d'una crisi d'una forma estable i en nous models productius, com enfrontem clarament la renovació, la regeneració, la reestructuració d'un sistema democràtic amb uns problemes de legitimitat enormes i la punta de l'iceberg són els casos de corrupció, i com afrontem el fet de que vivim en un estat plurinacional i que pel cas de Catalunya això significa moltes coses, però significa també poder exercir el seu dret a decidir. I això no és una comissió, és un govern. Només un incís en relació al tema de demanar referèndums i tal, recordar només que Esquerra Republicana és la campiona de demanar referèndums, un demanat 18 vegades, 18 nos. Ens sembla una mala idea tornar-ho a demanar, més que res perquè tornen a guanyar els mateixos, només aquest matís. Jo volia incidir. Però per aquest argument, si és cert que Catalunya fa 300 anys
que expressa un clam per la construcció de la seva sobirania nacional, si fa 300 anys que ho intenta i no ho aconsegueix, home, 16 vegades demanar un referèndum sembla poc, no? El que és sorprenent és que... El que ens fa forts és la persistència i la capacitat de construcció de nous escenaris. El que ens fa dèbils és explicar que quan una vegada diuen que no, ja no hi ha res més a fer. Això és el que ens fa dèbils. Sobta que qui parla de 300 anys en aquest debat sigui primer el Xavi Domènech. El que nosaltres diem és que no volem demanar permís, és que és molt simple, no volem demanar permís a qui nega la plena sobirania del poble de Catalunya, tan fàcil com això. I que nosaltres, torno a repetir, és reiteratiu, però és que és empíric, és la veritat. Nosaltres sí que podem, i el que volem fer és demostrar que aquí sí que es pot guanyar i que aquí sí que es pot aconseguir una república, un país decent de tots i per a tots, i després ajudar a la bona gent de l'estat espanyol que també vol guanyar. Tinc preguntes pels dos, i mira, m'enganxaré aquesta última. Al senyor Rufián li recordo una frase de l'última campanya electoral, parlant del 27S, però de la campanya del 20 deia: hem guanyat i ja som república. Però el cert és que el president Mas reconeix que el full de ruta, i el govern reconeixen que el full de ruta no acaba d'arrencar. Fins i tot el president Mas ha dit que aquests pressupostos que la CUP no accepta són uns pressupostos autonòmics. Som república o autonomia? Jo respecto molt el senyor Mas, el que no faré és entrar a valorar opinions dels demés. Era un lema que sí que l'ha valorat. Era un lema que el que volia era interpel·lar a una gran majoria d'aquest país, que ja és sent un país independent, una república independent, en el qual jo també m'incloc. Al final, molts de nosaltres el que reivindiquem una vegada i una altra és que ja van guanyar el passat 27 de setembre, que tenien les majories, que tenien un govern del senyor Puigdemont Junqueras determinat a guanyar, que hi haurà dificultats, però que ho farem. I el senyor Domènech, vinculat al tema de la consulta, a hores d'ara, efectivament, Unidos Podemos és l'única força espanyola amb les seves confluències que defensa la celebració d'un referèndum a Catalunya. Però exactament què li fa pensar que la consulta pactada és més viable que la independència? Jo volia contestar la República. Contesta les dues. Quan va arribar quan Lluís Companys va sortir un balcó de l'Ajuntament de Barcelona i va proclamar la República en aquell 14 d'abril cap a la 1:15, quan es va encarnar per les classes populars catalanes i espanyoles, era conegut com la Niña Bonita, aquella tenia la força de que era una imatge que evocava terra, llibertat, llum, que era educació. Era la imatge de la construcció no d'un nou sistema polític, sinó la construcció d'un nou model de vida on tot allò que havia estat negat en els anys que havien precedit es podia construir una nova realitat. Per què dic això? Dic perquè tenim una societat profundament ferida, una societat amb unes taxes d'atur enormes, una societat en la qual s'han retallat drets i esperances a la gent, i aquesta societat necessita un nou pacte social, necessita una New Deal, necessita polítiques que actuïn clarament en contra de l'atur, en contra de la precarietat, en contra de la injustícia, i és així com es construeix finalment una república. No sé si fem pactes que no sé si porten massa lluny. I sobre el tema que em preguntaves... No, la pregunta és què li fa pensar que és més fàcil una consulta pactada que una reforma constitucional o que la independència, tenint en compte, i amb això subscric el que diu el senyor Rufián, que fins i tot en la hipòtesi que vostès guanyessin les eleccions, les majories i les demandes de consensos parlamentaris són les que són. Jo crec que amb el tema del dret... És a dir, si és més factible això que la independència, això és una hipòtesi que serà contrastada ràpidament, perquè és verd. Junts pel Sí va guanyar les eleccions i va plantejar que amb el que queden de 12 mesos Catalunya seria un estat independent. Per tant, és una pregunta que amb tan poc temps per la seva realització potser no val la pena ni ser contestada. Sí, val la pena. Val la pena. Val la pena ser contestada. Vols que la contesti? No, però volia contestar l'altra, per si la part de si la independència era factible o no, com que ja hi ha una gent que governa, que sou vosaltres, que en 12 mesos us heu compromès que hi hagi un estat independent. Per tant, jo crec que és evident que en 12 mesos sabrem si és factible o no és factible. El que anava a contestar era el tema del referèndum. El tema del referèndum, jo crec que hem avançat moltíssim en això. Hem avançat moltíssim, tant en termes d'opinió pública de l'Estat, és a dir, el 2013-2012 només un 22% estava disposat a assumir el dret a decidir, ara ja estem ratllant el 50%. Hi ha un ampli consens, no en la retòrica pública del sistema polític, però sí en els, diguem,
constitucionalistes de referència, és a dir, des del senyor Pérez Royo fins a Rubio Llorente, que Herrero Miñón, però també, si vostès els invito a buscar al Google la paraula Francesc de Carrera, referèndum i Catalunya, i trobaran allà un article on explica perfectament la proposta que duem a terme nosaltres. I aquest, en realitat, seria el constitucionalista de referència de Ciutadans. És més, la pobra Margarita Robles, que l'han posat de número 2 del PSOE, quan li pregunten diu que ho veu perfectament viable i al cap d'un dia li diuen que no. És a dir, no hi ha alternativa, jo crec que en aquests moments ni per Catalunya ni per Espanya no hi ha alternativa al referèndum, perquè és a dir, si hi ha un govern que pretén no assumir els grans reptes que hi ha sobre la taula, insisteixo, desigualtat social, model econòmic, democràcia i el repte territorial, aquest govern durarà poc. És a dir, el que no es pot fer és actuar com el Partit Popular, que és per pura negació, o agredir el gran problema de fons. És a dir, dir que es farà un referèndum fent veure que serà un referèndum que té a veure amb la decisió sobre el futur de Catalunya, però que al final és un referèndum sobre una reforma constitucional que es farà dins de no sé quants anys, o fins i tot fer veure que s'avança quan es retrocedeix. Què vull dir amb això? L'article 2 de la Constitució espanyola diu que hi ha nacionalitats i regions, que ja és una miqueta perquè les nacionalitats mai han sabut exactament què era. I ara resulta que la gran proposta d'avenç per desbloquejar la situació no són les nacionalitats, sinó les singularidades. Singularidades en física, en política no sé què són, en física són o un forat negre o una curvatura espai-temporal. No és res més que això. És a dir, per tant, qualsevol govern que emergeixi del canvi haurà d'afrontar de cara al tema de molts temes, i un serà aquest. Una pregunta, voldria que responguessis tu a la pregunta, un sí o un no. En 12 mesos és possible o no la independència? Ara respondrà ell. Tu has formulat la pregunta i te l'has de respondre. Sí o no? No ho sé. Gabriel? Absolutament sí. En 12 mesos, 12, 15, 10, els que siguin. I puc fer, sí? El problema que Margarita Robles i Pérez Royo i tota aquesta bona gent constitucionalista i que entén que Espanya és un país de països no són magistrats del Tribunal Constitucional. Aquest és el problema, Xavi. Aleshores, torno a repetir, què fareu quan el Tribunal Constitucional tombi qualsevol mena de pacte, de referèndum, entenent en aquesta realitat paral·lela que tu parles que el PSOE és un partit d'esquerres i federalista, el PSOE de Pedro Sánchez. Saps què passa? Que últimament les interpretacions de la política catalana s'han convertit sempre en condicional i en futur. Què fareu si passa això? Què fareu si passa allò? Què fareu si l'altre fa això, A, B i C? Però tu em parles de futur? O no, full de ruta, però deixa'm contestar. Nosaltres fem, guanyem, construïm les aliances que fan possible el canvi i pretenem ara guanyar les eleccions generals, no a Catalunya, sinó a l'Estat. Si hi ha un govern del canvi, hi haurà un referèndum. I tu dius, i què passarà si el Tribunal Constitucional? Llavors farem. Necessiteu el PSOE per fer aquest canvi? Necessiteu el PSOE per fer aquest referèndum? Si traiem majoria absoluta, no. Treureu majoria absoluta. I jo soc aquí el tu m'has preguntat si traiem majoria absoluta o no. Vale, ja està. Però escolta, si la gent que vol aquest canvi, que creu que per unes eleccions, només per unes, pot fer-nos la confiança necessària per aconseguir la majoria absoluta... Sí, l'acte de fe és l'independentisme. No, Gabriel, que estem en un moment realisme màgic que és compartit, diguéssim. Segueix. No. Més enllà que certament sí que crec que un gran aplegament i concentració de forces ajudaria al canvi, ho haig de ser sincer. Ens tindreu al costat sempre. Bueno, però llavors... Hem votat el 100%... No entrarem les vostres contradiccions, en tot cas, és igual. Jo m'estic contradient aquí? No, perquè tu dius, és igual. La pregunta quina era? La pregunta és, evidentment, si nosaltres hem proposat, jo crec que ho hem dit per activa i per passiva, nosaltres vam proposar un govern a la valenciana, i això ho hem dit. Amb el PSOE? Amb qui? Amb el PSOE de Susana Díaz? Amb el PSOE d'Ibarra? Amb el PSOE que fos, és a dir, si nosaltres vam proposar un govern a la valenciana... No et dones compte, Xavi, que l'acte de fe és el vostre? No et dones compte que l'acte de fe és el vostre? Tu vols canviar el PSOE de Susana Díaz? Ho vols canviar? Gabriel, nosaltres, quan vam començar les eleccions passades, tots vosaltres, no ens fèieu cas, perquè ens vau dir que pràcticament no existíem, ens vau donar 5 anys, vam guanyar les eleccions. Després vau dir que no hi havia canvi possible a l'Estat. Tu mateix ho has dit, tu et vas trobar, tu i en Joan, us vau trobar que per primera vegada un grup com Esquerra Republicana
i tenia al Parlament dels Diputats la tercera àrea política de l'Estat que comprenia perfectament el que estava dient. O sigui, negar que no hi ha hagut un canvi en el sistema polític espanyol i que aquest canvi només ha fet que començar. Escolta, em sembla una gran notícia, ho torno a repetir, em sembla una gran notícia, una enorme notícia, que per fi, aparentment, jo no ho poso en dubte, hi hagi una força política a l'estat espanyol amb força que entengui que Espanya és un país de països. Em sembla una gran notícia, però és que aquest canvi que tu reclames ja ha passat a Catalunya. I una altra cosa, Xavi, amb tot el respecte, deixa de dir-me que vosaltres no éreu res i que vosaltres éreu molt petits, perquè nosaltres el que sí que no farem és anar a segons quins programes de prime time. Nosaltres no ens convidaram i nosaltres el que no podem és intentar enfrontar-nos a una maquinària mediàtica tan enorme com la vostra. I ho dic, o sigui, tant de bo, nosaltres poguéssim anar a Ana Rosa Quintana i els nens, tant de bo, però no ho farem, no ho podem fer perquè no ens conviden. Tornem... A mi si em conviden vaig. Si conviden hi vaig. Jo sí, tu també, no? No ho sé, no hem convidat algunes vegades, però bueno, ja entraríem en temes que no pertoquen en aquest sentit. No, però, hòstia, vosaltres teniu unes oportunitats mediàtiques enormes. Jo voldria tornar... Vull dir, a mi em sembla molt bé aquest paper humil i tal, però home, no sé. Perquè ens estem centrant molt en el debat, que és un debat central, però hem d'entendre que la crisi de sobirania és múltiple. O sigui, la crisi de sobirania no és només una crisi de sobiranies nacionals, és una crisi de la pròpia democràcia, en la mesura que hi ha hagut, durant aquests anys, ha estat massa evident que allò que votava la gent no era allò que es complia, sinó que es complia allò que marcaven els grans interessos financers. Dic això perquè tenim problemàtiques molt importants. En aquest país el 24% de la població viu sota el llindar de pobresa, un 11% viu en pobresa severa, 238.000 famílies pateixen pobresa energètica. L'any passat van morir 1.800 persones a Catalunya per pobresa energètica. Tenim gent que té feina, em sembla que ja és un torn d'un 13%, i està sota el llindar de pobresa, és a dir, treballadors i treballadores que efectivament han sortit de l'atur, tenen feina, i això no significa tenir feina, sortir de l'atur, i això és perquè han tingut un model de polítiques de sortida de la crisi absolutament injustes i que a més no ens han ajudat tampoc a una sortida de la crisi estable. Per què dic això? Perquè aquí hi ha grans reptes, no? I grans reptes significa també la creació d'un model laboral de feina estable i justa, no només perquè sigui de justícia, sinó perquè, a més, com estan dient els informes de l'FMI o de l'OCDE últimament, i jo no és que l'OCDE i l'FMI sigui una font d'autoritat per mi, però que ho és per molta gent que ha aplicat aquestes polítiques, estan dient clarament que la desigualtat s'està convertint en un problema pel propi creixement econòmic. És a dir, que la desigualtat s'està convertint en un factor de crisi. Per tant, hem d'afrontar grandíssims reptes, que efectivament hi ha el tema del dret a decidir a Catalunya i del model territorial, però aquí tenim molts temes. El tema mateix és de la corrupció, és a dir, que ho dic per poder entrar també en altres fases del debat, si és possible. No, sí, totalment d'acord. Al final, molts de nosaltres estem aquí no per canviar una bandera per una altra, sinó per tenir un país amb una sanitat pública de qualitat, amb una educació pública de qualitat, un país decent del qual poder-se sentir orgullós. I nosaltres vam votar, vam aprovar, vam estar al costat vostre amb la Llei 25, que era una promesa electoral de Podemos. L'E25 en realitat és el pla de xoc de Junts per Sí, és exactament el mateix. Ara s'estan debatent, s'estan intentant aprovar, o almenys debatre, els pressupostos més socials de la història de Catalunya. Us demanem, ja que esteu com nosaltres per erradicar la pobresa, per erradicar les desigualtats, per tenir un país decent, que ens recolzeu. Jo el que no entenc és el teu discurs i després rebutjar la gent de Catalunya sí que es pot, 847 milions d'euros només en inversió, a mi no m'agrada la paraula despesa, social. Us demanem que ens ajudeu. A rei muerto, rei puesto. Li proposen substituir a la CUP com a soci parlamentari. No, també ho demanem a la CUP. La CUP ja ha respost. No, encara no. Encara queda temps. D'avui aquesta tarda? En fi. Ja ha passat abans. Senyor Domènech.
És que ja ho he dit abans, jo crec que estem afrontant un debat sobre les eleccions generals del 26J. Si voleu parlem de... No, parlem de les eleccions perquè parlaves dels reptes que té aquest país, té reptes en matèria de desigualtat, fiscalitat, corrupció, però això depèn del nou govern o les noves majories de govern. I depèn, per tant, de les combinacions parlamentàries i hem vist aquests mesos lo difícil que era construir majories parlamentàries a Madrid. Per tant, una pregunta directa a cadascun de vostès. Senyor Domènech, si Podemos, Unidos Podemos, en Comú Podem, les confluències tenen l'opció de governar, sigui amb el PSOE pel davant, sigui amb el PSOE pel darrere, perquè fan una majoria suficient, però la condició és renunciar al referèndum, hi haurà govern o no hi haurà govern? Hi haurà govern per canviar les polítiques del PP? Per tant, posant per davant el referèndum a les polítiques socials? És que crec que això ja va passar, És a dir, ho dic per... No hi havia una majoria. És a dir, ja va passar, no pel tema del referèndum, sinó va passar per una pròpia concepció de quina era l'ambició, els reptes que havia d'assumir aquest govern. És a dir, va passar en la mesura que, i no vull, perquè aquesta campanya té molt d'allò que deia el Sabina, no? El Rosario del Santo Reproche, i és una miqueta pesat el tema del Rosario del Santo Reproche, però va passar en la mesura que no es va afrontar la derogació de la reforma laboral, que no es va afrontar el canvi de l'article 135, que és el que subjecta els nostres drets als grans interessos financers. L'article 135 de la Constitució va passar en la mesura que no s'assumia que s'havia d'haver un tractament específic pel tema de les portes giratòries molt més ambiciós del que es proposava. Va passar en la mesura que s'introduïa d'alguna manera el contracte únic de ciutadans en aquell acord. Va passar en la mesura que és a dir, hem viscut 8 anys de crisi, no? Més o menys. Això significa que una persona que tenia 10 anys quan va començar la crisi ara en té 18. És a dir, la crisi no és una situació crítica, sinó que és el món en què molta gent viu, és el nou món que molta gent viu. Aquests anys de crisi no es poden afrontar, i ho sento, perquè ho crec ferventment, ho sento, encara que vagi en contra, si no es poden afrontar amb la política clàssica dels mals menors. No es poden afrontar així. És a dir, necessitem d'una vegada un govern que assumeixi ambiciosament els reptes, i l'estabilitat ve d'allà. Ve d'allà, L'estabilitat no ve de les sumes aritmètiques. És més, si algú tingués la tentació de pensar que una gran coalició és estable, no ho serà. Serà profundament inestable. L'estabilitat prové d'aquells projectes polítics que assumeixen els grans reptes que hi ha sobre la taula. I assumir els grans reptes que hi ha sobre la taula significa assumir una política econòmica que no sigui només intentar resistir els temps o intentar aplicar aquelles polítiques que porten major desigualtat, sinó una política econòmica que assumeixi que hem de canviar de model i que hem de generar una nova relació entre, que per exemple necessitem coses tan bàsiques i les necessitem com un banc públic. I les necessitem perquè en aquests moments les petites i mitjanes empreses, els autònoms, les cooperatives i l'economia social tenen un problema gravíssim per poder invertir. O que necessitem produir plans de transició energètica, és a dir, que necessitem un govern molt ambiciós en termes econòmics, un govern molt ambiciós en termes socials, per això parlàvem de la New Deal, és a dir, que no es basi en la sortida de la crisi en la devaluació interna, que és precarietat i baixos salaris i esperar que a l'exterior ja ens compraran, sinó que es vagi en una reactivació de la demanda interior, que és el que necessitem en aquests moments. I un govern que assumeixi els reptes democràtics que signifiquen el creixement exponencial de la corrupció i els reptes de la plurinacionalitat. I assumir els reptes. I això no significa dir, escolti, perquè a més aquí es fa una gran trampa, que és posar-se absolutament enfàtic, seriós, jo això ho he vist al Congrés dels Diputats, no? I fins i tot posar el cap a baix i dir, nosotros defenderemos siempre la soberanía nacional. I mentre es diu això, amb la mateixa intensitat i força que es diu, es ven cada dia aquesta sobirania nacional a l'article 135. Es ven cada dia quan es diu no, la legislació europea està per sobre de la legislació de l'Estat. I quan es fa això, i això el Tribunal Constitucional no té problemes, hi han dictàmens diversos sobre això, es viu amb una espècie d'esquizofrènia que ja no és sostenible, que és pretendre que hi ha sobiranies compartides perquè el món de la globalització del segle XXI, el vell concepte d'estat-nació del segle XIX no és sostenible, i negar
el diàleg sobre aquestes mateixes sobiranies compartides internament a l'Estat. Això no és sostenible. Llavors, i és tan poc sostenible que quan trien una nova número 2 com a una nova número 2 com a Margarita Robles, la primera pregunta que li fan sobre aquest tema diu és evident que es pot fer el referèndum. Per tant, si la número 2 pensa que és evident que es pot fer el referèndum, el Rubio Llorente pensa que és evident que es pot fer el referèndum i cada cop hi ha més gent a tot l'Estat que pensa que és evident, es farà el referèndum. La pregunta era molt més senzilla. Perdona, primer era la cofradia del Santo Reproche, no el Rosario. Tens raó. Segon. Fa temps que no escolto el seguit. No, l'hem de recuperar. No, segon i més important, la pregunta és molt directa. Pablo Iglesias renuncia a ser president del govern si no té aliats per fer el referèndum? La pregunta és, jo et faré una pregunta molt directa. El Partit Socialista renunciarà a que hi hagi un govern per negar el dret a decidir de Catalunya? Negarà això? Ja ho ha fet. És desigual perquè no pot respondre això. Ja ha passat. Ja ho ha fet. El PSOE va renunciar a la governabilitat de l'estat espanyol per no posar les urnes a Catalunya. Ja ha passat. No, però per més coses. El problema, per això diem que ha d'haver un govern a la barcelonina. És a dir, va ser un problema de les portes giratòries, va ser un problema de reforma laboral, però és igual, ara és que no vull entrar, és a dir... No entrem, jo no entraré en les oportunitats perdudes, sinó les que construirem ara. És a dir, no m'interessa tant el debat sobre què va fer o va deixar de fer el senyor Pedro Sánchez o el senyor Albert Rivera, que ara ja ha arribat a un nivell en el qual si dius esto suena chino diu comunismo i si dius la societat està madura diu Maduro. Vull dir, quan estem arribant a aquest nivell de patatisme polític, jo crec que és millor pensar en el futur que no pas quedar-se tancats en la cofreria de Sant Reproche. Escolta, faré una última pregunta, senyor Rufián. També vull que sigui, jo seré directa i espero la resposta sigui més directa. Si depèn d'Esquerra, al Congrés, la seva abstenció o el vot favorable, que hi hagi un canvi de president i per tant que Rajoy no segueixi com a president, Esquerra facilitarà un president del govern nou encara que no es comprometi amb el referèndum a Catalunya? Nosaltres no recolzarem a ningú que no respecti i reconegui la plena sobirania del poble de Catalunya. Entenem que ser progressista, ser d'esquerres, voler un canvi és posar les urnes, és respectar les institucions catalanes. Si no, no ets ni progressista ni estàs fent cap canvi. I si la garantia de fer un referèndum a l'estat espanyol és el que diu Margarita Robles, jo crec que podem fer aleshores és ficar un armari a Alfonso Guerra. Portem una hora de debat. Tus tuits són boníssims. Vinga. Els teus també. Jo no, els meus són més de 140 caràcters, no tinc aquesta capacitat. No, però d'un-hi-do, el debat aquest. Hi ha hagut més de 140 caràcters en totes les intervencions. Intento ser directe. I jo vull agrair-los a tots dos, primer, que hi hagi hagut un debat obert, franc, que hi hagi hagut interrupcions i que hi hagi hagut respecte, que es pot debatre sobre el que passa a Espanya i a Catalunya sense parlar de Venezuela ni de Xina, però tampoc de l'Aràbia Saudí. Per tant, que es pot parlar del que passa amb respecte i alhora amb contundència. Els vull agrair als dos la seva intervenció i desitjar-los sort el proper 26 de juny. Moltes gràcies. Vosaltres.